Ara escriurem benvinguts a l'àcid. La si ts e yo co so. L'escola es diu Asitsu i estem aquí al barri del Clot, al número 105 de l'Avinguda Meridiana. Aquí al districte Sant Martí, que nosaltres sapiguem, no hi ha enlloc més. Hi ha altres llocs a Barcelona, però en aquest costat de la ciutat no. Un curs complet són 8 mesos, tot i que pel febrer comencem mig curs, que és un mig curs de 4 mesos, i fem cursos consistent en 3 hores setmanals. El que porta menys complicació amb els japonès probablement és la pronunciació. Les vocals són 5, igual que en castellà, és bon, A, I, U, E, O, quan canvia l'ordre, bon, són les 5 vocals. La pronunciació no és molt complicada. I la resta és, bueno, és complicada, perquè la gramàtica és diferent, les paraules s'estructuren diferent, l'escriptura és complicada. Qui vulgui estudiar japonès ha de tenir clar que no és fàcil. És un camí llarg que, bueno, es pot disfrutar, però s'ha de ser conscient de que, bueno, s'ha de venir a classe regularment, a casa d'estudiar. Fa falta temps i dedicació i ganes.